Bé, doncs, el Víctor, si et connectes, doncs tens la paraula. Molt bé, tot teu. Bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Jo, tal com us ha dit l'Àlex, jo us parlaré de l'eixo, que són les línies de treball. Dins d'aquest eix hi havia quatre resultats o conclusions sobre les que treballar, que eren, primer, aprenentatge, segon, ocupabilitat, tercer, acció comunitària i quart, replantejament de les línies de treball. Pel que fa al primer punt, aprenentatge, van destacar dues idees. La primera fa referència al nivell de formació tant en les persones que s'apropen als punts Òmnia. I més concretament a fer una diagnosi d'aquests nivells de coneixement i aprenentatge. Des de la nostra direcció general entenem que els actors més importants per poder desenvolupar-ho sou els propis dinamitzadors i dinamitzadores, ja que vosaltres teniu el coneixement de quins són els participants dels vostres punts. I és això que vosaltres sou els que podeu detectar quin és el nivell real de coneixements que tenen aquestes persones. També sabem que hi ha una gran diversitat de participants als diferents punts i que no podem fer una diagnosi heterogènia de tots. Però el que sí que podríem fer, doncs, és com dissenyar uns models de qüestionaris que us ajuden a conèixer aquests diferents nivells de coneixements. Això us permetria, a més, dissenyar una programació més adequada per cada punt. El segon punt dins de l'àmbit de l'aprenentatge feia referència a poder fer servir noves metodologies de transmissió de coneixements. Des de la DGAC estem d'acord en fer servir aquestes noves eines i, a més, que cada experiència d'èxit que tinguem en un dels nostres punts, doncs, partida per la resta de la xarxa Òmnia. Dins d'aquest punt també es fa esment d'una de les idees que ha sorgit als diversos eixos d'aquest projecte i que és una idea transversal i és l'empoderament personal de les persones participants i que nosaltres considerem, a més, que és un dels objectius bàsics de l'estratègia Òmnia. El segon punt era el de la ocupabilitat i pel que fa al tema de la ocupabilitat, aquí, novament, es fa referència a l'empoderament. A l'empoderament de les persones i concretament a l'empoderament davant el procés de recerca o millora de feina. Així com la possibilitat de capacitar a les persones en l'adaptació a les noves necessitats del mercat de treball i les noves ocupacions. En quant al tema de la ocupabilitat, també sabem que des de la DGAC hem de revisar els protocols d'actuació que tenim amb el SOC per tal de millorar-los, fer-los més àgils i fer-los més eficients. El tercer punt dins d'aquest eix és el de l'acció comunitària. I en relació a l'acció comunitària, aquí vau destacar la necessitat d'afavorir la relació de les persones participants dels punts Òmnia amb la comunitat. I des de la nostra direcció general no podem estar més d'acord amb aquest comentari. El programa Òmnia està adscrit al Servei d'Acció Comunitària i Inclusió Social, ja que l'entenem com una estratègia comunitària. L'aposta de l'ADGAC pel programa Òmnia com un programa comunitari és una aposta clara i hem d'aconseguir que els punts Òmnia siguin referents als seus barris i que es puguin dinamitzar. Bueno, acabem de veure el vídeo, totes i tots ens hem adonat de moltes de les coses que estàveu fent i amb l'actual situació que estem vivint, molts dels nostres punts han creat sinergies amb la comunitat i han estat treballant amb la ciutadania no organitzada. El que hem d'aprofitar és que aquestes noves xarxes que s'han creat durant aquesta situació de pandèmia i que l'Òmnia ha estat al mig de totes aquestes accions comunitàries, doncs que es puguin desenvolupar. I relacionat amb aquest tema, també us he de comentar que molts dinamitzadors i dinamitzadores heu estat convidats a participar en la formació en acció comunitària que durant tot l'any 2020 s'ha fet des de la nostra direcció general a diferents territoris.
Doncs us podem anunciar que aquestes formacions continuaran durant l'any 2021 i que les continuarem oferint a l'equip de dinamització de l'Òmnia. El quart punt d'aquest eix era el replantejament de les línies de treball. I aquí ens heu demanat doncs, definir les línies de treball de forma complementària i que aquestes línies siguin transversals dins de la programació dels punts. També ens heu demanat millorar les eines de gestió dels punts Òmnia, fent-les més flexibles, simples, així com adaptar els terminis d'avaluació, de programació, d'inscripció, al ritme de cada territori i a les necessitats de les persones participants. Una altra petició és revisar la denominació dels diferents espais i activitats per fer-los més comprensibles. I, finalment, obrir una nova línia de treball que introdueixi el treball per projectes. El que els buscaria seria vincular els punts Òmnia a campanyes, iniciatives i propostes que provinguin de les entitats gestores o altres agents del territori, facilitant l'apropament dels punts Òmnia doncs, a l'entorn més proper. I, finalment, fora de lo que són aquests quatre punts, hi va haver una idea força que no l'han pogut encaixar en cap dels eixos, que era el tema de modificar la disposició de les sales. Doncs aquest punt, doncs, aquesta idea força, era modificar la disposició de les sales on estan ubicats els punts Òmnia, de manera que es faciliti la interacció al diàleg dels participants. I des de la DGAC doncs, intentarem que el nou model doncs, tingui una distribució tipus d'illa. Però també us hem de dir que, clar, no sempre serà possible, ja que hem d'estar a l'espai físic que tenim, a la distribució de la sala, així com als punts de connexió que tinguem. Doncs, en principi, això és tot el que havia d'explicar de l'eix 1 i ara us deixo amb la Maria José Penella, que us explicarà l'eix 2. Gràcies per la vostra atenció.